Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició. Parlem d'esport de demà dijous, dia 23 de juliol. Avui van d'escoltar cançons de jazz de la mà del grup Suerte, com la que són d'ara, Place Libre. També es contarem algunes notícies esportives que avui són d'actualitat, com també ho van anunciar ahir. Parlarem del Villarreal de futbol perquè continua de gira, continua la seva pretemporada, i ahir el primer conjunt del Villarreal va guanyar davant del Gimnàstic de Tarragona, mentre que el Villarreal B també va guanyar, ho va fer davant de l'Albacete Balompié. El Villarreal B suma una nova victòria, el Villarreal B, mentre que el Villarreal de futbol, el primer conjunt, va empatar a un gol. Això contarem el detall, com també parlarem de el Villarreal i els europais que estreten més encara els seus llaços, com també de els amistosos de pretemporada que també es continuen tancant. A banda, parlarem del Tour groguet del Villarreal i de la gira per Anglaterra que inicia aquest cap de setmana el submarí groguet. També parlarem del Club Esportiu Castelló, de la tenda albinegre, dels propers partits de pretemporada, com també del que va passar ahir a la vesprada, perquè va ser present el Castelló i va ser reconegut per solidaritzar la teva energia. També parlarem de futbol sala, així com també altres temes esportius del dia d'avui, com per exemple parlarem d'atletisme, així com també de Herrera i Gavira, que guanyen l'últim partit de la fase de grups del Grand Slam de Yokohama. També parlarem de la informació esportiva a nivell nacional i internacional i de molts altres temes. Comencem. Bé, sonava la cançó en la que avui posem el punt inicial. Comencem l'actualitat esportiva en el Parlem d'Esport d'aquest dijous dia 23 de juliol i fem parlant de l'actualitat pel que respecta al Villarreal Club de Futbol. Comentar-vos, per començar, que el Villarreal i els tropalls estreten encara més els seus llaços. Ahir, l'amic del bàsquet, el Villarreal Club de Futbol, l'atletisme platges de Castelló, com també el Club Esportiu Castelló, així com el submarí, el Villarreal Club de Futbol, com dèiem abans, van estar presents en la gala organitzada per Estropàs, on també va estar l'Illa Grau de voleibol i el Penyíscola Futbol Sala. El Villarreal va participar en la gala celebrada ahir per Estropàs, ahir a la vesprada, en col·laboració amb l'Associació de la Premsa Esportiva de Castelló, en la que es va rebre homenatge a més de 20 atletes, professionals i amateurs i a clubs de la província. El Villarreal Club de Futbol fou una de les organitzacions que va rebre un reconeixement per part de la Fundació que porta lluitant des de l'any 1980 per la integració de persones amb paràlisi cerebral. A l'acte, que es va realitzar en l'amfiteatre Pepe Falomé de Benicàssim, va assistir el responsable de Relacions Institucionals del Villarreal Club de Futbol, Tino Traver. A més, Estropàs també va voler premiar a 4 clubs amb els que el Villarreal manté i té una certa relació, ja que formen part de la seva iniciativa Endavant Esport. Així, a més del bàsquet, el platges de Castelló d'atletisme, l'Illa Grau de voleibol i el Penyíscola Futbol Sala van rebre el seu diploma de reconeixement. L'esdeveniment es va convertir en una festa de solidaritat. De fet, el Villarreal va portar un valor signat per tots els components de la primera plantilla per una rifa solidària. El club fou premiat per la seva implicació en el que es refereix a assumptes solidaris i Estropàs li va atorgar el Premi del Valor per la seva trajectòria en el seu afán de combinar el futbol amb assumptes que concernen a gran part de la població. El Villarreal, dins de la seva iniciativa Endavant Solidaritat, ha col·laborat de més d'una ocasió amb Estropàs en diverses activitats com la venda de pulseres elàstiques durant diversos tornejos per recaptar fons per a la Fundació, com també la realització d'altres tasques com una entrevista molt especial al propi tècnic de primer equip, a Marcelino García Dural, a més de moltes altres tasques des que les dues entitats es van donar la mà per primera vegada. També parlem del projecte Solidaritza la teva energia, perquè aquest projecte, anomenat Solidaritza la teva energia, consisteix en la venda d'unes pulseres elàstiques en les que s'han de serigrafiar valors i paraules
amb les que transmetre missatges positius a un mateix com també els més. Durant els 2 primers anys del projecte, el balanç no pot ser més positiu. S'han recaptat més de 32.000 euros nets, el que ha permès reobrir la piscina del recinte, que estava tancada per el retall de les ajudes públiques. Aquesta quantitat ja queda afegir-li també altres 10.000 euros que va aportar la Fundació BBVA, Territoris Solidaris. Junt a ell, el projecte ha servit també per a transmetre valors de solidaritat, optimisme i superació, a més de crear una cadena humana de solidaritat infinita a la que també s'han sumat esportistes, cantants, actors, periodistes, a més de milers i milers de persones anònimes que s'han unit per a convertir la seva energia amb la Fundació Astropaes, com també amb les persones afectades per la paràlisi cerebral. Com diem, dins de la iniciativa Endavant Solidaritat, ahir el Villarreal va estar present en aquesta gala, en el que, a banda, han estat presents també atletes, com ara, per exemple, Vicent Fabra, com també altres, com és el cas, per exemple, de Paula Lidares, a banda de, com diem, Lilla Grau, com també el Amics del Bàsquet i el Club Esportiu Castelló, a banda del protagonista principal que fou el Villarreal Club de Futbol. Parlem de la Copa d'Or i de seleccions, perquè alguns jugadors, com per exemple Jonathan Dos Santos, jugadors del Villarreal Club de Futbol, arriben a la final de la Copa d'Or. El migcampista mexicà del Villarreal Club de Futbol, Jonathan Dos Santos, fou titular i va jugar els seus 120 minuts que va durar el partit de semifinals de la Copa d'Or davant Panamà, disputat en el Georgia Dome d'Atlanta. Mèxic es va imposar per 2-1 gràcies als 2 gols de penal de Guardado. Ara, la selecció mexicana deberà enfrontar-se a Jamaica en la final de la Copa d'Or de la CONCACAF, en el Lincoln Financial Field de Filadèlfia, un partit que disputarà el proper dilluns 27 de juliol a la 1:30 de la vesprada, hora espanyola. Com diem, ja estan en la final de la Copa d'Or. Parlem de partit de pretemporada, perquè ahir tant el Villarreal B com també el primer equip, el Villarreal Club de Futbol, van jugar els seus respectius partits de pretemporada. Per exemple, ahir el Villarreal B es va imposar davant de l'Albacete de Balompié, en el que fou el seu segon partit de pretemporada. Dir-vos que el Villarreal B va guanyar aquest partit, va guanyar la seva visita al Albacete Balompié. Un partit en el que clarament el Villarreal B va ser superior a l'Albacete Balompié. De fet, com diem, el Villarreal B va sumar un nou triomf del seu segon partit de pretemporada després de guanyar a l'Albacete Balompié en la ciutat esportiva Andrés Iniesta amb un gol de Carlos Martínez en el minut 61, que va anotar per segon partit consecutiu. Els grocs es van mostrar treballadors i sòlids abans de res d'una segona divisió i assumen 2 triomfs en 2 partits disputats. L'inici inicial, amb el qual va formar el conjunt dirigit per Paco López, va ser el següent: Ander, Miguelón, Javi Jiménez, Mauro, Ramón Bueno, Javi García, Casano, Ramiro Guerra, Chuca, Mario, com també Simón. Finalment, com diem, el Villarreal B, conjunt de Paco López, va guanyar i es va imposar davant l'Albacete Balompié, conjunt de la segona divisió B, i ho va fer per un resultat de 0-1. Diem 0-1 perquè es va disputar en l'estadi de l'Albacete Balompié. També va jugar ahir un altre partit de pretemporada, en aquest cas el seu segon partit de pretemporada, el conjunt dirigit per Marcelino García Dural. El Villarreal va empatar en casa al Nàstic de Tarragona, en el que va ser el segon partit de la pretemporada. De fet, el submarí groguet va visitar ahir Tarragona per enfrontar-se al Nàstic de Tarragona, en el que fou el seu segon partit de pretemporada abans d'iniciar una gira que de seguida parlem d'ella. Al poner una lavadora... Doncs bé, comentar-vos pel que respecta a aquest segon partit, que la primera part del partit no va tindre molta intensitat i apenas va existir l'ocasió de gol en els primers 45 minuts per part dels dos equips. Al descans es va arribar amb empat a 0 en el marcador, que reflectia clarament la baixa intensitat que va existir en el terreny de joc durant la primera part. I a la segona part el joc es posava més emocionant, ja que els dos equips ja disposaven de més oportunitat de gol i el joc comptava amb més intensitat que la primera part. El primer a marcar fou el Nàstic de Tarragona, que va saber aprofitar molt bé un penal que l'àrbitre del partit, David Medier, va xiular a favor del conjunt local del Nàstic de Tarragona
i de l'Espada va aconseguir marcar des del punt de penal i va posar el 1-0 en el marcador. Més tard, el conjunt groc, que volia igualar i fins i tot guanyar el partit, va demostrar el seu gran potencial i això va fer que el conjunt de Marcelino García Toral tingués més possessió del valor després de que arribara el gol del Nasi i va tindre la sort de, a més de llançar un penal, que el col·legiat del partit va xiular a favor de seu i que Manu Trigueros no va desaprofitar l'ocasió per tornar a posar les taules en el marcador. Finalment, el Nasi de Tarragona i el Villarreal Club de Futbol van empatar a un gol al nou estadi de Tarragona, en un partit que en general no va tindre una intensitat molt alta. Ara, el Villarreal Club de Futbol viatjarà aquest cap de setmana fins a Anglaterra per disputar la gira Emirates Cup, una gira en la que el submarí groc s'enfrontarà a grans rivals de la talla internacional com el Wolfsburg, com també l'Olympique de Lió. I parlem d'aquesta gira, la gira Emirates Cup, una gira que es podrà seguir també per la web oficial del Villarreal Club de Futbol. Es podrà seguir per Villarreal Club de Futbol TV. Parlant d'aquesta gira que inicia aquest cap de setmana el Villarreal per Anglaterra, comentar-vos que Bendesport també retransmetrà en directe els partits del Villarreal Club de Futbol, partits que, com diem, es podran seguir per la web oficial del club. Gràcies a la cadena Bendesport oferirà el Villarreal en directe de forma lliure i gratuïta, només per territori espanyol, per la web oficial www.villarrealclubdefutbol.es, els dos partits que el seu marit disputarà en l'Emirates Cup, davant del Wolfsburgo i l'Olympique de Lió. Els partits són els següents, els horaris són els següents. El 25 de juliol, Wolfsburgo-Villarreal, partit que disputarà en horari espanyol a les 3 de la vesprada en l'Emirates Stadium, mentre que el següent dia, el 26 de juliol, és a dir, aquest proper diumenge, el Villarreal s'enfrontarà al Olympique de Lió, un partit que també començarà a les 3 de la vesprada i es disputarà també en l'Emirates Stadium. I també comentar-vos que el Villarreal ha tancat un altre partit de pretemporada, un partit que disputarà davant de l'Sporting de Gijón, partit de pretemporada 2015-2016, que disputarà el proper 15 d'agost en el Molinón davant l'Sporting de Gijón. I tanquem la secció dedicada al Villarreal Club de Futbol i ho fem parlant de Arruabarrena, dins de la secció que a partir d'aquest mes de juliol ens oferirem dedicada a què fue de. Ja sabem que Arruabarrena va jugar amb el Villarreal Club de Futbol. Doncs bé, dir-vos que el Villarreal atravessa un dels moments més dolços de la seva història al haver-se classificat per 10ª vegada per jugar a la competició europea al concloure sisè en primera divisió la passada temporada, la 2014-2015. Però el Chelsea sempre tenen un héroe i el submarí vol tirar la veixa enrere i recordar aquells jugadors que van marcar una època en sentar les bases per a que avui el club brille més que mai. Per això, el Villarreal vol homenatjar-los a una sèrie de portatges al llarg dels pròxims mesos. Molts dels aficionats recordaran a un dels protagonistes, Rodolfo Martín Arruabarrena, el basco, l'argentí, que ahir va complir 40 anys. Va néixer el 20 de juliol de l'any 1975, fa 3 dies, que ja té un total de, com diem, 40 anys. Es va convertir a Arruabarrena en el seu dia en el futbolista a més partits jugats en la història del club. Ara el té Marc Sena, aquest rècord de més partits jugats en el Villarreal Club de Futbol, i Bruno Soriano també va de camí. A més, comentar-vos que Arruabarrena fou un dels moments més emblemàtics del club i va quedar gravat en la retina d'aquells aficionats del Villarreal, on també el gol que va marcar davant de l'Inter de Milán, que va suposar la classificació històrica per a les semifinals de la UEFA Champions League. L'argentí va estar vinculat al club des de la temporada 2000-2001 fins a la 2006-2007 i va deixar molts moments especials que recorda en una entrevista dedicada al Villarreal Club de Futbol. Recorda com va ser la seva arribada al Villarreal. Diu que quan va arribar, el Villarreal acabava de tornar a pujar de primera divisió en la temporada 1999-2000. El cert és que arribaven molts jugadors nous per a posar-se en mans del tècnic, que en aquest moment era Víctor Muñoz. Recorda més que el primer partit que van jugar fou en casa davant del Rayo Vallecano i el van empedre per 1-5. A més, també recorda com li va portar a vindre a Espanya i fitxar per el club.
Diu que li va agradar el projecte del club. En aquest moment el Villarreal rebia molts bons comentaris i es veia que només volia progressar i créixer, així que no s'ho va pensar a l'hora de fitxar. Està clar que no es va equivocar. També recorda a l'afició. Diu que li va agradar l'afició. És una afició que ha crescut a la vegada que ha crescut el club. Sempre alentava molt a tots els jugadors i recorda aquell partit que ha citat anteriorment, el Villarreal Rayo. Al final va haver un home que es va quedar per animar els jugadors i dir-los que havien jugat bé. Són molt bons records del Villarreal. També va parlar del seu futbolista referent. Diu que la veritat és que no tenia cap futbolista en especial com a referent. Això sí, sempre ens fixava en jugadors que van estar en la seva mateixa posició. Analitzava els seus efectes i virtuts i intentava aprendre d'ells, sempre sabent les seves capacitats i límits. Per últim de la llarga entrevista, que la poden consultar en la web pàgina web del Villarreal Club de Futbol, també va parlar del millor i el pitjor de la seva etapa, com també de com veu ara al Villarreal. Doncs bé, diu que com a jugador l'important és un mateix. Està clar que al final hi havia una finalitat conjunta, però un mateix pensa en ell com a jugador i en anar creixent individualment per fer-ho també col·lectivament. Com tècnic tens altres responsabilitats sense fixar-te en els xicotes detalls i deixar en el cap ben alt per als xics, per als cadetes, al fill al cap. Tots són persones amb una forma de ser i de pensar molt distinta, però es tracta de conèixer-los i crear un equip competent. Finalment va parlar també, com diem, de què li pareix el projecte actual del Villarreal Club de Futbol. Diu que li agrada. El Villarreal l'ha pegat un canvi important. Va tindre un descens que fou dur, però es van saber sobreposar de forma espectacular. Ara aposten per una plantilla de jugadors molt joves i canterans i se s'ha de sortir molt bé. De fet, s'ha convertit en un club dels que manté animada la Lliga. Recordant el que fou d'Arruabarrena, com és conegut com el Vasco, que ara entrena a Boca Juniors, tanquem l'actualitat del Villarreal Club de Futbol en el dia d'avui. Parlem ara de l'actualitat del Club Esportiu Castelló, que ja saben que aquest proper dissabte tindran partit de pretemporada. El Club Esportiu Castelló jugarà en Castellia aquest proper dissabte a les 10 del matí i ho farà enfrontar-se a la segona equipació del club, al Castelló B. També hem de parlar de l'horari de la tenda oficial del Club Esportiu Castelló, que canvia d'horari durant aquest estiu. El Castelló comunica que des del 20 de juliol fins al 20 d'agost la tenda del centre de la ciutat de Castelló, situada en el carrer Ruiz Zorrilla número 20, obrirà de 10 a 2 de dilluns a divendres. El dissabte permaneixerà tancada al públic. I parlant del partit de pretemporada, perquè ja saben que el Castelló està entrenant, té 3 sessions aquesta setmana, dir-vos que el pròxim partit ja està ahí, el 25 de juliol, a les 10 del matí, en Castellia, s'enfrontarà al Castelló B. Perquè respecta el Castelló B, en primer partit ja saben, Castelló B, i el següent partit serà el 8 d'agost, enfrontant-se en l'estadi municipal El Fornàs davant el Club Esportiu Acero. Anem a més apunts perquè respecta l'actualitat esportiva, si en parlem d'esport, en aquest dijous ja 23 de juliol, i ara és moment per a parlar de futbol sala. Doncs bé, ja tenen el calendari per a el Vivers Base Valero, el Club Deportivo de Fútbol Sala Base Valero, Club Deportivo de Fútbol Sala Segorbe, iniciarà el seu primer partit el 9 de setembre en Segorbe davant el Sala Quinto Futbol Sala. Una setmana més tard, primer desplaçament, l'equip i afició viatjaran fins a Victòria per a jugar davant el Arruera, un altre conjunt, en aquest cas de futbol sala del País Basc, anomenat Arruera. També hem de parlar de quina és la composició de cara a la temporada 2015-2016, perquè composa, pel que respecta, als grups que composen la segona divisió B del futbol sala, perquè la REF, la Real Federació Espanyola de Futbol Sala, ha donat a conèixer aquesta classificació. El grup 1 està compost per 16 equips d'Astúries, Castella i Lleó, com també Galícia. Es tracta del Boal Belleza, de la Universitat de Valladolid, del Cuellar Cojalba, del Guardo, del Cristiana Futbol Sala,
de l'Albense, Atlético Benavente, Fútbol Sala, Mosteiro Benevereire, Noia, Pizarra Los Tres Cuñados, Esteo, Leis de Gea, Xove, Bentonillo, Bueu, com també Sala Ourense. Aquest és el primer grup, el grup 1. Però ja saben que més informació pel que respecta sembrellaments per la segona divisió B, la segona divisió B del Futbol Sala i els seus corresponents clubs ho tenen disponible en la pàgina web de la Real Federación Española de Fútbol Sala, com també la Real Federación Española de Fútbol, entrant en www.rfef.es. Dit això, anem ja a més informació esportiva en el que respecta al dia d'avui, en aquest dijous, dia 23 de juliol. Bé, i parlem d'altres temes. Hem parlat del Villarreal Club de Futbol, també de l'Amics del Bàsquet, del Club Deportiu de Futbol Sala Segorbe, com també del Club Esportiu Castelló. Però també hem de comentar-vos altres notícies en el dia d'avui perquè respecta l'actualitat esportiva a nivell local, provincial i autonòmic. Parlem de vòlei. Carlos Cavalli renova i tornarà a ser tècnic de l'equip sènior masculí del Club de Vòlei Illa Grau en la propera temporada, en la temporada 2015-2016. Així ho feia oficial ahir el Club de Vòlei Illa Grau mitjançant el seu compte de Twitter. Carlos Cavalli, que va néixer en Buenos Aires, Argentina, l'any 1956, serà una temporada més el tècnic de l'equip sènior masculí del Club de Vòlei Illa Grau, la màxima categoria del vòlei espanyol, la Superliga masculina. El tècnic italo-argentí compartirà d'aquesta manera la seva novena etapa en el Club de Vòlei Illa Grau i ho farà, com diu, amb il·lusió. Diu que és una molt bona notícia per al club que Carlos Cavalli segueixi amb nosaltres perquè és important poder donar continuïtat al nostre projecte, així ho reconeix el president del club. Parlem de Raúl Alfaro. Cavalli, molt coneixedor del planter de l'entitat, ha portat a l'Illa Grau a assentar-se en la Superliga masculina i ser un dels equips revelació de la competició en més d'una campanya. Després d'acumular una àmplia trajectòria com a jugador, Cavalli va decidir la seva retirada convertint-se en entrenador i des d'aleshores ha entrenat a més de 18 clubs, entre categoria masculina i femenina. A Itàlia, per exemple, va realitzar les seves tasques de la categoria B1 i A2, mentre que a Argentina va dirigir a clubs de la Superliga masculina i femenina. A més, el tècnic actual del Illa Grau també va ser seleccionador en les categories inferiors de l'Argentina. Com diem, és una molt bona notícia pel Club de Vòlei Illa Grau, que renova el seu tècnic, el tècnic Carlos Cavalli. Anem a més temes, deixem el vòlei i parlem d'atletisme, perquè ahir fou presentat el Campionat d'Espanya d'atletisme. La Diputació de Castelló col·laborarà un any més amb aquest campionat, amb el Campionat d'Espanya d'atletisme. De fet, com diem, ahir fou la presentació d'aquest campionat. La Diputació col·labora amb l'Ajuntament de Castelló per portar a la capital de la Plana, a Castelló, el Campionat d'Espanya d'atletisme, que es celebrarà els propers dies 1 i 2 d'agost a una inversió de 75.000 euros, pel que suposa el 50% de les despeses federatives d'aquesta competició. La iniciativa suposa més una nova col·laboració amb la Reial Federació Espanyola d'Atletisme i el Club Platges d'Atletisme de Castelló com a part de l'esforç de la institució provincial per a la promoció esportiva i l'impuls i l'aprofitament de totes les oportunitats que ofereix el territori en turisme esportiu. Referent a la signatura del conveni, el regidor d'Esports, Enric Porcar, va destacar que per a l'Ajuntament de Castelló ha estat una prioritat des del primer dia disposar i posar a punt el Gaeta Web per poder albergar el Campionat d'Espanya amb salut d'atletisme en les millors condicions possibles. Per la seva banda, l'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, ha dit que Castelló és la capital de l'atletisme gràcies a un equip com el Platges de Castelló, i des de l'Ajuntament volen agrair l'esforç que fan permanentment l'equip, els atletes i els familiars dels atletes. Les administracions públiques només poden estar donant suport a aquest gran esforç amb total i absoluta generositat i lleialtat. Per la seva banda, Miguel Barrachina, el vicepresident de la Diputació de Castelló, ha destacat de la presentació de la competició el bon resultat que dona
que totes les institucions sumen els seus recursos per a continuar generant oportunitats a la nostra terra, en aquest cas a la ciutat de Castelló, posicionant al món, un cop més, gràcies a la qualitat esportiva dels nostres esportistes de platges, que són els millors ambaixadors que tenen en l'àmbit esportiu per tot el món. Els dies 1 i 2 d'agost seran els de la passada en escena, d'aquesta nova infraestructura de Castelló. Mitjançant aquesta competició, el club de referència podrà acollir els seus èxits a casa, amb el suport de milers de castellonencs que gaudiran aquests dies, com veien acostumbrant, dels seus èxits. Però una diferència, que aquesta vegada ho fan a casa. Així mateix, Barratxina materialitza el seu suport de la institució provincial, la signatura del conveni de col·laboració al costat de l'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, el president de la Reial Federació Espanyola d'Atletisme, José María Odiorozala Lino, i el president de la Federació d'Atletisme de la Comunitat Valenciana. Es tracta de Vicente Año Sanz. Finalment, Barratxina ha posat en valor l'elevat potencial de difusió de la marca provincial d'aquesta competició, que serà televisada i seguida per desenes de mitjans de comunicació en l'àmbit esportiu. Diu que volen ser una destinació d'esport, d'organització d'esdeveniments, i són el millor escenari per organitzar qualsevol cita esportiva, i així ho continuaran demostrant. Bé, deixem enrere aquest tema, el tema del Campionat d'Espanya d'Atletisme, que ja saben que el dia 1 i 2 d'agost es celebrarà en Castelló, gràcies a aquest conveni que es va signar en el dia d'ahir. I ara parlem de vòlei platja, perquè també hem de contar-vos notícies perquè respecta la parella espanyola de vòlei platja formada per Gavira i Herrera, que ahir no van tindre sort en l'inici del Gran Slam de Yokohama, però avui sí que han guanyat el següent partit. De seguida us ho parlem, però abans ens centrem en el que va succeir ahir. La parella espanyola de vòlei platja, formada per Pablo Herrera i Adrián Gavira, no van tindre sort en l'arrencada del Gran Slam de Yokohama, que es celebra aquests dies al Japó. Hauran de lluitar en l'últim partit de la fase de grups que seguirà en la competició, i així ho han fet en el dia d'avui. Els espanyols, parella número 12 del torneig, han quedat enquadrats en el grup E, on ja estan les cares amb els italians Ingrosso i amb els russos Busou, Korachev. Contra els primers van perdre per 1-2, 21-15, 15-21 i 3-15, en un expulsat partit en el que han començat guanyant, però en el qual s'han vist contra les cordes en els 2 següents sets. El segon partit de la jornada va ser més igualat i els espanyols es van mostrar més segurs, però els russos van donar la sorpresa i van acabar vencent per 0-2, un partit que va tindre un total de 2 sets, 18-21 i 24-26. I com els diem, en el dia d'avui, Herrera i Gavira han guanyat l'últim partit de la fase de grups del Gran Slam de Yokohama. Han recuperat la sensació del Gran Slam de Yokohama i continuen les competicions després d'haver guanyat en el tercer i últim partit de la fase de grups. També hem de comentar-vos, perquè respecta l'actualitat esportiva del dia d'avui, que la Conselleria d'Esport de Vila-real incrementa en 850 les places per a poder practicar esport. D'aquesta forma, la Conselleria d'Esports ofereix per a la nova temporada 12.240 places per a practicar activitats esportives, el que equival a 850 més que fa un any. I tanquem l'actualitat a nivell local i provincial i fem parlant del club de futbol Borriol, que ascendeix a tercera divisió per la baixa de El Cullera. De fet, el club de futbol Borriol, que anava a militar la pròxima temporada en la regional preferent, ha aconseguit pujar a tercera divisió després de la baixa federativa de El Cullera. Com ja saben, això és una molt bona notícia per al conjunt del Borriol. L'equip de Sergio García aconsegueix l'ascens al ser el millor equip de regional preferent que no va aconseguir l'ascens de categoria. D'aquesta forma, el Borriol aconsegueix en els despatxos el que se li va escapar en la pròrroga de l'eliminatòria de l'ascens davant del Bunyol. Així, el Borriol torna a tercera divisió després d'una temporada en regional preferent i tornarà a competir en la Lliga, en la mateixa Lliga que ho farà en la propera temporada, en la 2015-2016, el Club Esportiu Castelló. Una lliga que el Ramon Maria Caderé, el conjunt de Ramon Maria Caderé,
ja coneix bé, perquè en la passada temporada també va militar en la tercera divisió, en el grup 6 de la Comunitat Valenciana de la tercera divisió. Bé, i com fem sempre, moment ara per a repassar les portades esportives d'aquest dijous dia 23 de juliol, portades, com diem, esportives a nivell nacional e internacional. Avui el diari Marca parla d'esmobilitzar-se contra From, parla del Tour de França, com també de Benítez, que reserva a Colombiano un lloc privilegiat en el seu esquema. També parla de l'any de James. Per la seva banda, el diari AS parla també del Tour de França, d'Alberto Contador, que es cau i cedeix 2 minuts d'assat, com també parla de Cristiano Ronaldo, que es va enfrontar amb Benítez perquè li va anul·lar un gol. Per la seva banda, el diari Sport parla del Futbol Club Barcelona i parla, entre altres coses, de Suárez, que va marcar el primer gol de la temporada. El Barça va debutar amb victòria i amb bones sensacions. També parla del Tour de França i de Contador, que pot perdre 2 minuts. I finalment, també hem de parlar de l'equip. Avui obri amb el Tour de França i amb el que va succeir ahir. Un Tour de França que de seguida ens ho parlem, perquè tenim informació, perquè respecta a aquesta última setmana del Tour de França, perquè ja sabem que aquest proper diumenge conclourà un any més el Tour de França. Un Tour que en l'etapa d'ahir, en l'etapa d'ahir dimecres dia 22 de juliol, va guanyar el ciclista Simon Geschke. El ciclista alemany Simon Geschke va ser el guanyador de l'etapa d'ahir del Tour de França 2015. Una etapa que pel que respecta als espanyols, doncs bé, Alberto Contador va perdre un total de 2 minuts. Comentar-vos que aquesta victòria, la d'ahir del ciclista Simon Geschke, fou la cinquena d'un ciclista alemany en la present edició, mentre que el britànic Chris Froome va aguantar els atacs del colombià Nairo Quintana i l'espanyol Alberto Contador va caure i d'aquesta forma s'allunya del pòdium. El també espanyol Alejandro Valverde, que va perdre només un segon respecte als favorits, és ara tercer en la general després de la retirada del nord-americà de Jai van Harden, que està malalt. Contador, com diem, va caure a terra en el perillós descens d'Aliós i es va deixar a la meta 2 minuts i mig respecte als favorits, per la qual cosa és avançar en la general el britànic Geraint Thomas d'Sky de Froome. Per últim, cal assenyalar que el ciclista del Sinhom és cinquè a 8 minuts 40 de Froome. Hi ha 12 minuts 21 del pòdium que tanca Valverde amb una renda de 2 minuts 25 sobre Thomas. Perquè respecta la classificació en la general, després de l'etapa d'ahir no hi ha canvis en el Tour de França. Un Tour de França que avui dijous té una nova edició, tindrà una nova etapa que es podrà seguir per Teledeporte, com també per Televisió Espanyola, així com també per, entre altres, Onda Cero i la cadena SER. Moment ja per la informació esportiva a nivell nacional i internacional. Parlem de Pellegrini, que ha parlat, diu el següent: la sortida de Casillas no fou la més normal, de més mesura davant del seu equip, davant del Manchester City. Segons assenyala Pellegrini, sempre és especial enfrontar-se a Madrid, així vaig tindre el recolzament de l'afició i vaig deixar molts amics. Ella és oficial, Arturo Vidal al Bayern de Múnich, així va anunciar Ruben Hyde, un mitjà italià, que diu que Arturo Vidal signa per a les properes 5 temporades amb el Bayern de Múnich. Ho fa fins l'any 2020 i el cost al Bayern 36 milions d'euros. De seguida parlem de Benítez, però abans comentar-vos pel que respecta al Real Madrid, que al Baló d'Or no li va agradar que li anul·lara un gol en la sessió 4, el va subtitular com el que dirigeix a ell, Val Caralo. Pique entre Benítez i Cristiano, només va contra els portuguesos. Altres temes pel que respecta a l'actualitat esportiva a nivell nacional i internacional en el dia d'avui, comentar-vos que Tigres en la final amb River, que va classificar al Mundial de Clubs. Tigres va guanyar 3-1 a l'Inter de Porto Alegre i d'aquesta forma disputarà el títol amb el River Plate, que jugarà davant del Conmebol en el Mundial de Clubs en desembre.
Per cert, comentar-vos que la 1 de Televisió Espanyola emetrà al Real Madrid els dies 4 i 5 d'agost. Juga la Audi Cup, junta al Bayern de Múnich, Tottenham i Milan. Demà divendres també donarà el Bundesliga Monheim o Porto, un partit que es podrà seguir per la 1 de Televisió Espanyola demà divendres a les 7 de la vesprada. Parlem del conjunt blaugrana del Futbol Club Barcelona. Ha parlat Bartomeu, diu el següent: no hi ha ofertes per cap jugador. Diu que li va remetre al que va dir el tècnic: si algú vol anar-se, deurà demanar-lo i pagar la clàusula. Andrés Semes també parla bravo pel que respecta a l'actualitat blaugrana. Si em preocupa Ter Stegen, agafa un avió i vaig. A banda també ha parlat Rumi. El Barça ha tornat. Assenyala que no els va agradar el que el Madrid guanyara la Champions de la temporada 2014-2015. I tanquem el Parlem d'Esport del dia d'avui, en aquest dijous 23 de juliol, i ho fem parlant d'un tema com és el de Rafa Benítez. El tècnic va deixar clar la seva postura sobre el crack portuguès. Rectifica el que va dir de Cristiano Ronaldo. De fet, Rafa Benítez, un tècnic internacional que entre d'altres ha estat en conjunts espanyols al llarg de la seva trajectòria, doncs bé, va deixar clar la seva postura sobre el crack portuguès. Segons va dir Benítez: tinc un concepte que vull deixar molt clar. Pretemporada, preparació per a la temporada, utilitzarem un equip suficientment bo per a afrontar el partit i guanyar, però amb la idea de continuar preparant l'equip per als partits de competició que són els que interessen. L'equip serà bo, però no pot garantir si en ell, l'11 inicial del primer partit de la Lliga, hi haurà 8 o 5 jugadors en l'equip de demà. Va parlar, entre d'altres coses, en roda de premsa, Benítez, dels fitxatges de Cristiano Ronaldo, de la relació d'ell amb Cristiano Ronaldo, així com també de com veu l'equip físicament, de Casilla, així com d'altres temes, com per exemple Modric. Pel referent als fitxatges va dir que creu que ja ha comentat que tenen un bon equip i un bon planter. La seva responsabilitat és treballar al màxim. El mercat és obert fins al 31 d'agost o fins a quan corresponga. Nosaltres continuem millorant un grup que ja és molt bo. Pel referent a Cristiano Ronaldo va dir que afortunadament després de treballar amb ell es dona compte del competitiu que és, del que es agrada guanyar, de la qualitat que té, i per això és el millor jugador del món. M'agradaria que tots els tingueren aquestes mateixes ganes de competir i de guanyar. Diu que la seva relació amb ell és com la d'altres jugadors, parla molt amb tots, res especial. Hi ha gent que diu que si això o l'altre, però ja t'asseguro jo que no. La relació és d'absoluta normalitat. Pel referent a De Gea i Ramos, va dir que De Gea no és el nostre jugador, així que no hi ha res a dir, i Ramos és un jugador clau per a nosaltres i espera i desitja veure-lo així al principi de la temporada perquè creu que serà crucial per a nosaltres. També parla de Casilla i diu que quan arriba després d'un viatge ja que cerca Ude. Ara no li preocupa el que pugui donar, necessita dies per adaptar-se. Pel referent als amistosos de Noruega, diu que som un gran club i anar guanyant i anar a grans països és bo. Ara estem entrenant bé i després ens tenim que moure més, però és part del negoci, hi ha que treballar, però també hi ha que moure el club. Finalment, també va parlar de Van Gaal, sobre Ramos i de Modric. Van Gaal sobre Ramos diu el següent: per a mi serà 100% de Madrid. El futbol és com la vida, imprevisible, però jo crec que és clau i per al club també. I el referent a Modric va dir que no vol canviar molt d'ell, que juga com sap, interpreta pel futbol, ja que donar-li llibertat amunt i que tire una mà per trobar-li l'equilibri. Així fou les declaracions del tècnic Rafa Benítez, que com dia rectifica la seva posició i diu que Cristiano Ronaldo és el millor jugador del món. Amb l'àudio en el que parla Rafa Benítez tanquem el Parler d'Esport d'aquest 23 de juliol, d'aquest dijous. En recordem que més informació esportiva la tenen al nostre Twitter, @en_, com també en la nostra direcció web.
en actualitatdiaria.com. Gràcies, descansen, ja ho saben, demà divendres tornarem així en Parlem d'Esport amb més informació esportiva. Les esperem. Adeu. En la casa de apuestas más grande del mundo. Bet365.es. Apuesta en este partido de fútbol en directo ahora. ¿A día de hoy no se le puede decir Ramos va a estar en el Real Madrid esta temporada? Sí, para mí sí, 100%. Yo insisto en que el fútbol es como la vida, ¿no? Muchas veces es imprevisible, pero en este caso para mí es tan claro como yo creo que es para el club. Sergio seguirá siendo jugador del Real Madrid cuando empiece la temporada y ojalá a final de temporada digamos que ha sido uno de los mejores jugadores y que ha marcado goles tan importantes como el que marcó. Bueno, el mundo del fútbol es muy curioso, pero yo tengo muchísimo respeto por Van Gaal y lo que me preocupa a mí es que Sergio siga aquí. Afortunadamente, después de trabajar, como dices, con él todos estos días, te das cuenta de lo competitivo que es, de lo que le gusta ganar, de la calidad que tiene, y por eso es el mejor jugador del mundo. Estamos hablando de un jugador que lo ha demostrado permanentemente y que a mí, viendo los entrenamientos, me lo está demostrando. A mí me gustaría que todos, absolutamente todos, tuviesen esas mismas ganas de competir, de ganar, y repito, él lo demuestra día a día y yo estoy encantado con eso. A partir de ahí lo ves entrenar, ves la calidad, ves el empeño que pone y yo estoy encantado.